altre espai que sabem que us posa contents aquí a la primera hora de RAC 105 és el de la tafaneria immobiliària. A la primera hora de RAC 105 arriba Ramoneda d'Estar per Casa, un espai on podeu saber com són les cases de personatges molt populars sense haver de fer-hi un Skype. Avui anem a la casa de Rafa Nadal. Pues passa a casa. Cap a la casa de Rafa Nadal a veure què ens hi trobem. Ahir recordeu que vam fer-li una repassada a la casa d'Elon Musk, el fundador de Tesla, que per cert avui és notícia perquè li ha hagut de canviar el nom al seu fill. Home, no m'estranya, allò era impronunciable. Sembla que va tenir un fill i li volia dir XAE-A12. Sí. Doncs ara es dirà XAE-A-Xi. Ah. Perquè el número no li accepten. Tota la resta de la tonteria sí, però el número li han dit... Ah, no, números no, No li ha posat Josep Maria, eh? No, finalment no. Finalment el nen tindrà molts problemes a classe quan passin llista. Bé, doncs anem a casa del Rafa Nadal, el tenista, no l'escriptor. Molt bé. Que ja el farem un altre dia, aquest. Sí, home, bé, sí, i tant. Per ser més justos hem de dir casa dels Nadal per allò, que fa poquet es van casar. Sí, senyor. I tenen el seu piset de recent casats. Correcte. 7.000 metres de terreny a Porto Cristo, un poble que té nom de sortir a Pirates del Caribe, però no, que està a Mallorca. Està agregat al seu estimat Manacor. Oh, que bonic. Us haig de dir que tenen una casa preciosa i que no s'havia deixat veure fins al confinament, perquè, clar, el Rafalet l'han tancat, i ell, que és un tio tan actiu, tot el dia fent partits, que si sac és que entrenaments, que si 15-30, 30-15, el tio, clar, s'ha vist nerviós, agafa l'Instagram per fer alguna cosa, perquè estava avorrint molt. Home, va ser un dels primers esportistes que es va queixar pel seu confinament. Diu, home, soc tenista, jugo a molta distància del meu rival. Sí. Deixeu-me entrenar. O sigui, han tornat abans els futbolistes que els tenistes, com qui diu. Sí, senyor. A veure, anem per la casa. Com us he dit, es tracta d'una finca de 7.000 metres quadrats a primera línia de mar. Tu saps la de pilotes de tenis perdudes que ha d'haver-hi en aquest terreny? Però bé, que això a 7.000 és el terreny. No tots són habitables. Habitables només en són 1.000, que és el que fa la casa. Això es queda no res. Haver començat per aquí, Jordi. Clar. Per fora és el típic mas a l'estil mallorquí, però per dins l'han reformat de forma moderna i minimalista. Parets blanques. Sí, molt clar. blanc. No? Molt blanc. I Tot cortina, blanc, també. Sí. La primera sala on parem és la sala de trofeus. Això no ho tenim tots a casa, la sala de trofeus. Saps que quins trofeus tenim nosaltres a casa? Sí, clar. A veure, la sala de Rafa Nadal es veu que l'han d'ampliar cada setmana, perquè, clar, el tio no para de guanyar. No, esclar. Que jo he vist alguns partits que quan guanya el trofeu, la família l'agrada i està pensant, ara on posarem aquesta ensaladera de 6 metres? Para de guanyar, fill meu. Tu saps, el Roland Garros, Quim, tu on el pots posar, allò tan gros? Hosti, no sé què dir. Allò és l'ensaladera, la del Roland Garros? Sí, o la de Wimbledon, no sé, és igual, però és que allò pesa 3 tones, allò. Bé, un altre detall molt interessant. Rafa Nadal no té despacho. Ah, no? Què dius? No en té, clar, així, quan ha hagut de fer una cosa de feina, una videoconferència, un xat que hem fet tant en aquests dies, ha hagut de posar un ordinador davant de la tele. Això es pot veure en el seu Instagram. Clar, és que jo ho entenc. Jo al Rafa Nadal, quan li preguntes per un despatxo, el tio pensa en Wimbledon, saps què vull dir? No pensa en una taula. És que no és un tipus de feina que requereixi despatx. Despatx ja deuen tenir els seus advocats i representants i mànagers, però ell no el necessita per res. A més, recordeu que només té 1.000 metres quadrats d'habitatge. On el posa? No té lloc? No anem malbaratant espai de manera tonta. Un lloc on Rafa Nadal ha estat hiperactiu ha estat a la cuina. Clar, perquè jo suposo que és que la paella li recorda la raqueta, saps? I el tio vinga a fer receptes. Detalls de la cuina: fogó professional i marbre del bo. Molt bé, o sigui, no és vitroceràmica. No. És fogó d'aquells de restaurant, eh? Sí, fogó bo, d'aquell que dius es cuina millor però costa de netejar. Sí, és molt brut això, es nota que no ho deu fer ell, eh? Suposo. A veure, ara que parlem de la cuina, tinc la sensació que, a veure, a ell li encanta cuinar, us ho juro. Això no vol dir que li surti bé. Per què? Perquè la foto que penja sempre és el d'abans. Hashtag cocinando, però mai veiem el resultat final. No. Que bien me ha quedado estos espaguetis a la carbonara. Jo no ho he vist. Suposo, Quim, és perquè li surt tan bé que tota la família se li menja. Sí, no? I etiqueta Rafa Chef. Sí, exacte. No? Sí, Los platitos de Rafa. Sí. Master Rafa. També hem conegut molt la casa perquè el Rafa ha penjat imatges de fent activitats molt diverses. Per exemple, hem vist el gimnàs fent exercici, al jardí fent exercici, al passeig des de casa fent exercici, perquè al final li han hagut de dir Rafa, estigues quiet, home, tot el dia. També fins i tot va agafar la seva germana, van agafar dos sillons del jardí i es van posar a fer un partit de tennis amb els sillons fent de xarxa. Mare meva, és que no us aguanti, eh? No. De veritat, eh? Bé, ja per acabar, tenir una finca tan gran, de 7.000 metres quadrats, té un gran inconvenient, perquè, com us he dit, està a primera línia de mar, i es veu que a l'estiu se'ls hi colen els nens que van a la platja, perquè han de fer drecera, perquè imagina't rodejar tot allò. Que tot de nens amb matalassos inflables. Rafa, un autògrafo, me firmes la colchoneta? Exacte, tot i que jo, Rafa, diria una cosa, fer-los servir de recollir pilotes, aquests nens. Saps què vull dir? Com els dels partits de tennis que van per la xarxa. També, dona'ls-hi feina, home, tingue'ls ocupats.
i ja està. I aquesta és la casa dels Nadal Parelló. Doncs avui a Ramoneda per casa, la casa de Rafa Nadal. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La teva música. REC 105.